Després de 2 anys de parada obligatòria per la Covid-19, la celebració de les trobades en valencià tornava per fi a la ciutat de València amb el lema «L'escola que ens fa lliures». Les activitats, els tallers, la música i les tradicions van omplir el barri de Campanar el passat diumenge 10 d'abril. Des de l'any 2006 porten la trobada a tots els barris de València i enguany tocava Campanar i estem molt contents per la gran implicació de tot el barri, associació de veïns, totes les escoles, els instituts, associacions, molt contentes. 35 anys de trobades i 35 anys reivindicant el mateix, reivindicant la defensa d'una escola pública de qualitat i en valencià, reivindicant l'ampliació de l'ús social de la nostra llengua. Una jornada festiva i de reivindicació que començava a les 10 del matí amb una cercavila amb la banda de música de Campanar, l'Associació Llorca de Música Tradicional, la batucada d'Elies Lluís Vives, la batucada Tiacatú i l'actuació de la Jove Muixeranga de València. Però sempre venim a les trobades i és una de les actuacions que més ens agrada perquè la nostra xicalla quasi tota va a les escoles en valencià i les agrada moltíssim. Sempre fem figures que la xicalla es veja molt. Estem de festa per a reivindicar, per a disfrutar el que és viure plenament en valencià, també en l'escola. Som un poble que combina molt bé el treball i la festa. Som un poble mediterrani, som un poble obert al món, integrador, però al mateix temps volem estar en aquest món amb la nostra identitat, amb les nostres arrels, perquè tenim voluntat de ser en un món global. I això és un poc el que expressen les trobades també. Després de la cercavila es va fer un sentit homenatge a Llorenç Jiménez amb el contacontes Carles Cano. També el grup de danses Farfalar de Campanar va oferir una representació de dansa popular i la colla de dimonis socarrats de Campanar va fer una mostra de foc infantil. Tenien ganes d'activitats, de festa, d'encontre i és un moment molt especial. A més, aquest any amb el lema l'escola es fa lliures, jo crec que és molt important reivindicar l'escola inclusiva, intercultural, feminista, en aquests moments tan importants. També València, a més, té un govern que és amic de la llengua, del foment de la llengua i, per tant, també les trobades d'escoles en valencià reivindiquen també l'ús de la llengua en l'ensenyament i en la societat en general. Nosaltres som un govern orgullós d'usar la llengua, un govern que té a gala usar la nostra llengua, el valencià, i que és part de la nostra identitat, la nostra cultura i, per tant, també la nostra llibertat com a poble també és usar la nostra llengua. A les 11 hores arrencaven els populars i esperats tallers que més de 40 centres educatius oferien a totes les persones assistents, on cada xiquet i xiqueta va poder gaudir de diverses propostes per explorar la seva part més creativa. Com esteu passant-se-ho, així les trobades? Bé, molt bé. Què heu fet? Hem fet això. Mitad de categoria, encara que està un poc ennuvolat, això també ens permet no estar tot suat. N'hi ha molts tallers, música en directe, les muixerangas, de moment perfecte. Encara ens queden algunes cosetes per veure, però intentarem veure-ho tot. És un taller japonès que tracta sobre dos colors que són com contraris i fas un dibuix i es fa l'altra meitat i queda com si fos un yin i el yang. Estem pintant una màscara. És un taller per a que la gent que ve a les trobades, la xicalla i els adults també, que puguen provar, si volen, provar a fer muixeranga. Som del col·legi CEI Maxau i estem fent unes pincetes d'animals. Per exemple, aquí hi ha un exemple. Pues el que hi ha que fer és primer agafen un animalet i el pinten, el que vol, i després el retallen i després la pinça i el posen ahí. Hi ha moltes activitats que no varen fer, que no coneguem i són molt guais. La veritat és que està molt guai perquè és una plaça molt xula i hi ha moltes activitats. Els col·legis s'han organitzat per a fer tallers i hem estat visitant tota la trobada i és molt divertit. És molt important per als xiquets. Els xiquets són, com diu Escola Valenciana, la llavor, les llavors que cal fer créixer i els xiquets han de veure la importància i res millor que a banda de les escoles veure que així ens trobem en una festa com és esta, que és la festa del valencià. Moltes famílies amb fills i filles de diferents escoles públiques i en valencià es van reunir de nou a la plaça de Campanar, on es va viure un ambient molt festiu i amistós.
Pares i mares que en molts casos ja van participar en les trobades com a xiquets i xiquetes. Jo quan jo era xicota ja començava a haver trobades. Les primeres trobades era quan jo era nano, ja anava a 5è o a 6è, van ser les primeres trobades. I des d'entonces, o bé de xiquet o bé de pare, pues a les trobades que anem. Jo era una xiqueta que va anar a les trobades, a les primeres trobades, que ja enduien els meus pares, i ara jo duc a la meva filla a les trobades. També van assistir a la cita moltes personalitats destacades del món de la política i la cultura per fer palesa la importància i necessitat de recolzar l'ús i la promoció del valencià en l'àmbit educatiu, però també social i lúdic. Avui és un motiu de moltíssima alegria que avui així a la ciutat de València, a un barri emblemàtic com el barri de Campanar, que a més també es caracteritza per ser un barri de resistència, un barri que ha estat sempre lluitant per sobreviure de la mateixa manera que ho ha fet sempre la nostra llengua. I crec que les trobades en valencià són això, el de poder eixir al carrer totes aquelles escoles que ensenyen en valencià i que fan el possible per dignificar la nostra llengua, que sempre ha estat molt minoritzada. Hauríem de tindre un major recolzament cap a la nostra llengua per part de les administracions públiques. A nivell educatiu, una major presència de la llengua en l'educació és absolutament imprescindible i una major integració de la nostra llengua en l'àmbit social. Els que som valencianoparlants, el primer contacte que tenim en la llengua materna és a casa, després hi ha una continuïtat a l'escola i volem acabar els nostres estudis estudiant en valencià, que a més està provat que el fet de ser bilingües, com seríem nosaltres, és un benefici per a poder estudiar d'altres llengües. Pues com a presidenta d'un consell en el que està representada tota la comunitat educativa, que diguem són el màxim òrgan de participació en l'àmbit educatiu, em congratule moltíssim d'esta retrobada, però també vull assenyalar que no només s'ha sobreviscut a la pandèmia, sinó que l'any passat també hi ha una retrobada, que s'ha continuat lluitant, que s'ha mantingut la lluita, el ritme i la reivindicació. Enhorabona a tota la comunitat de docents, de pares, de mares, de famílies, de xiquets, i gràcies per continuar. Enguany es celebra el centenari del naixement de l'escriptor i assagista Joan Fuster, que defenia la necessitat d'ensenyar als fills i filles a ser lliures, eix principal de les trobades de 2022. Una festa per la llengua, però una festa en clau positiva i que crec que ha estat fonamental en la recuperació i la consolidació del valencià durant les últimes dècades. Sempre venim a les trobades més que tot perquè és una festa per la llengua, per la gent, per l'educació pública i no res, a oferir històries, contes, novel·les, poesia i per als xiquets sobretot, que són el puntal fonamental per a garantir-nos la lectura. Necessitem que s'ajuntem tots i que defenem tots la llengua, perquè si no, no fem res. La jornada concloïa amb l'actuació musical d'Iruixa Escargots, que va fer ballar de valent a totes i tots amb cançons molt divertides i amb una posada en escena que van gaudir els més menuts, però també els més grans. La gran participació i ambient que tornava als carrers de la ciutat sota l'organització d'Escola Valenciana va deixar clar que hi havia moltes ganes de retrobar-se i fer que la protagonista del dia, la llengua valenciana, tornara a reivindicar-se i lluir-se com es mereix.